Treuen una mala llet aquesta És diferent, rústica. s'acosten molt més. Són més rústics aquests. I aquest quin és? De gust? El feu. El de tu de quin és? Sí. Amb el ramat que ens hem trobat ara no ha fet gaire... Deu ser els primers cops que surt o... Veus? Fa aquí uns escampalls que... Pobre. Ah, ho veus? Ara, que sí, he fet l'esprint del dia. Ara l'altre... Ha saltat com... Apa. Ara stop, si li dius un seu, pot ser. Vols que et porti la corda? Va com molt a prop d'elles que t'estimo, no? Que les pones i és... Bueno, és una altra manera de... Mal quan les vull sola. Home. A vegades porten un tros de llana. Ara no, perquè estan... Porten en tenen pobres. Ara molt antiguament... Molt bé, Epi, tu? Com que aquest no el coneix, no el borda tant. No. Com hi va,